que ens parlarà dels sistemes d'informació sobre el tema de derivacions. Hola, molt bon dia a tots i a totes. Quan ens varen proposar els nostres centres per formar part de la prova pilot de l'especialitzada, doncs ens va semblar important veure quin era el nostre punt de partida i com ho fèiem dintre de la nostra organització respecte a com derivàvem. Per això vam començar a buscar informació d'on derivem, qui deriva, què derivem, què no hauríem de derivar i després la reflexió final de si podríem millorar. Ja li adelanto al doctor Brossa que n'hi ha una part que no li agradarà, però també li adelanto que n'hi ha una part que sí. Comencem per la que no ens agradarà. On derivem? Si mirem i assenyalo que el nostre hospital de referència, tant per l'àrea bàsica de Sant Gervasi com per l'àrea bàsica de Vallcarca, és l'Hospital de Sant Rafael i el terciarisme l'assumeix l'Hospital de la Vall d'Hebron, quan veiem aquest gràfic veiem que només el 34% de les derivacions fetes a Sant Gervasi van a l'Hospital de Sant Rafael. N'hi ha una segona part, que és aquest 28% que van a l'Hospital de Vall d'Hebron, i una part no destacable, que és l'Hospital Plató. N'hi ha una dada també que considero important, que n'hi ha un 14% que van a hospitals que no estan ni tan sols en l'entorn de Barcelona. El mateix passa en l'àrea bàsica de Vallcarca, que si bé és cert que l'Hospital de Sant Rafael ja té una penetrància més important, no ho és menys la de l'Hospital de la Vall d'Hebron, que el segueixen un 34%. Això ja ens diu que segons on derivem, no sempre la gent va on vol, o nosaltres no fem bé els fluxos. Moltes vegades també va donat de quin tipus d'hospital tenim de referència. Per exemple, la gran penetrància que té la Vall d'Hebron, home, primer per ser un hospital terciari i segon perquè té urgències hospitalàries, cosa, per exemple, que el nostre hospital de referència no disposa. Si ara mirem qui deriva, això tampoc ens agradarà. Veiem que de les derivacions fetes per l'atenció primària, només un 25% d'aquestes les hem fetes nosaltres com a professionals i la resta, el 77%, està feta pels hospitals. Són autogenerades. Això val tant per l'àrea bàsica de Sant Gervasi com per l'àrea bàsica de Vallcarca, on la proporció és 25-75. Però bé, anem avançant. Ara el que mirem ja no és on ni qui, que està clar que això és un clar punt de millora, sinó què derivem. Ja passem a parlar del nostre equip. I dintre d'aquesta part parlaré de quin és el nostre rànquing de derivació per a les especialitats, també quin és el cost d'aquestes, quines derivacions són evitables i dintre d'aquí unes taxes que anomenaré al final. Què derivem? A veure, el primer que hem fet és mirar-ho a grosso modo, a grans nombres i per aparells, per especialitats, el que hem fet tota la vida. Disposem d'un sistema informàtic que ens permet calcular això, jo li dic, busca-m'ho per nombres absoluts, per tipus de professionals metges, agrupa-m'ho per aparells i em dona un rànquing. Aquest rànquing, per fer-ho més fàcil, si faig la gràfica, tampoc tenim grans d'això. El primer és l'aparell locomotor que triomfa sempre, el segon és la dermatologia, el tercer és l'aparell digestiu i aquí tenim que mirar a veure si és un tema de com codifiquem nosaltres com a organització, el quart és UI, res que ens sorprengui. Vistes ja aquestes primeres dades de què és les especialitats que més derivem, el que hem passat a calcular és quin és el cost d'aquestes derivacions. Com ho hem fet? Disposem d'un sistema informàtic que ens permet fer diferents previsions. Una d'aquestes és el sistema informàtic, tenint en compte això que el doctor Brossa explicava, nivell socioeconòmic, morbilitat, edat, etc., fa un càlcul comptant com a premissa que el preu de derivació són 600 euros. Però no són 600 euros només per fer el paper, sinó que el que inclou és tant la part administrativa com el que suposa derivar, proves complementàries, visites successives, i això li fa un cost unitari de 600 euros. Si ja fem el cost unitari per aquesta estimació amb tots els factors que he assenyalat, ens surt una previsió del pressupost que té cada cupo, què se suposa que hauríem de gastar en derivacions. Igual que calcula això, el que fa és calcular la despesa real d'aquell cupo. D'aquestes dues dades, el que ens dona és el tant per cent diferencial, el que ens diu si aquell cupo ha gastat més o ha gastat menys respecte a l'esperat. I això ens dona una gràfica tal com us l'ensenyaré, del nostre equip. Això és el nostre equip real de professionals. Així veiem que n'hi ha professionals que gasten un 75% més que per sobre de l'esperat i professionals que tenen una despesa un 40% per sota del que és esperat. Aquí no estem dient ni que ho estiguem fent bé
el que gasta per sota com el que gasta per sobre. Això només és una dada. A veure. Si ara, en comptes de mirar diferencials, ja anem a cost pur i dur, trobem aquest rànquing. El que he fet, però, és calcular-ho per cupos ponderats, perquè per cupos absoluts el que et pot passar és que, clar, si tens la mala sort de tenir 5 trasplantats, doncs dius, home, jo segur que no surto bé. Si ho ponderem per a poblacions de 1.000 habitants, la cosa comença a ser ja més equitativa. I ens trobem aquesta gràfica. Veiem que hi ha cupos que gasten en derivacions uns 90.000 euros i cupos que poden arribar a gastar-ne quasi 280.000, dintre d'un mateix equip de salut. També el sistema ens permet mirar-ho per cada professional sanitari. Així veiem que et pots comparar tu contra tu en diferents períodes de l'any o diferents anys per veure si s'has modificat el teu perfil de derivació, et pots comparar tu amb l'equip o et pots comparar tu amb uns altres equips. Per exemple, en aquest cas, amb Sarrià, que també està introduït. També el que he fet és veure si els perfils de professionals els canviem. Vull dir, si resulta que jo que sé que al desembre ve Nadal i derivem més i a l'agost menys, i no. Tots tenim un perfil molt marcat de derivació. Cada ratlla és el nom d'un professional i veiem que aquests es mantenen. Una curiositat per veure com canvien els estils és que aquesta és una professional que diguéssim que deriva bastant, en aquest punt agafa, no visita ja el centre i veiem que el seu cupos està assumit per uns metges que tenen un perfil menys derivadors i des d'aquest moment va baixant. Però ara només hem parlat de derivacions, però podrem derivar el que hem de derivar i el que no. Aleshores, el que seria important és tenir un concepte del que és la derivació evitable. Com ho fem per la derivació evitable? Doncs el sistema informàtic el que ha fet és separar tots els diagnòstics en 6 graus, del grau 1 al 6, tenint en compte la complexitat, les habilitats tècniques que necessites tu per poder assumir-ho o derivar-ho, i entén que una derivació evitable és aquella continguda en els graus 1 o 2. Què n'hi ha dintre d'un grau 1? Doncs, a veure, una dermatomicosi, un impetigen, una dermatitis del penyal, és a dir, coses que realment no són derivables. Dintre d'un grau 2, doncs una conjuntivitis al·lèrgica, un ull sec, que en derivem moltíssims, per exemple. I ara, quan ja tenim el concepte de lo que són les derivacions evitables, podem calcular tots els diagnòstics per cupo, quins són tots els seus graus. Quan fem la gràfica d'això, veiem que això són totes les derivacions que fem amb tots els graus. Però quan ja les separem i veiem ja per graus, veiem que aquestes són les 1 i aquestes són les 2, les verdes, les vermelles 1, les verdes 2. Cosa que suposa entendre que tota aquesta franja negra, i això és el que li agrada al doctor Brossa, són derivacions evitables. Coses que estem derivant i que no tindríem que derivar a l'especialitzada. Però el que he presentat també són números absoluts i potser seria més just parlar de taxes, és a dir, ponderar la població. Així, si mirem les taxes de derivació, pacients atesos amb una o més derivacions anys partit per la població ponderada, veiem que a la zona de Sant Gervasi és del 25% i a la zona de Vallcarca és del 29%, cosa que té bastanta lògica amb allò que dèiem, quina era la part de les derivacions que feia la primària i quina part era la que feia l'hospital del total. Si el que mirem són la taxa de derivacions evitables, el nombre és molt important. Veiem que per l'àrea de Sant Gervasi és del 44,9 i per l'àrea de Vallcarca del 47,5, siguent l'índex de derivació per la primera entitat de l'11,2 i del segon del 13. Si això ho grafiquem, tenim res. Aquests comportaments d'això. També podem mirar de cada diagnòstic de derivació evitable que hem fet, de cada interconsulta, quant nombre d'aquests hem fet, quants impatígens he enviat jo a la dermatologia. Ho mirem per interconsultes i de cada cosa ens diu el què, per també valorar una mica per quin problema tenim que començar a fer formació o el que sigui de cara a les derivacions. Ara ja ens queda parlar de si podem millorar. És evident que hi ha uns factors externs, com els que hem comentat d'on derivem i a qui deriva, que mereixen una reflexió i tindrem que ser molt acurats a l'hora de començar a fer una prova per mirar-ho. I després hi ha una sèrie de factors interns que jo al final els he acabat definint en una sola paraula, que són les competències.
Per què? Si de les interconsultes enteses per derivació evitable mirem quin és el problema que hi ha darrere, veiem que n'hi ha aquesta part, aquest 13%, que els s'anomenen problemes de salut d'orientació col·lectiva, que són senzillament problemes que no els hem orientat bé des del principi. M'explicaré. Per exemple, una tuberculosi. És evident que si tenim un cas de tuberculosi l'hem de tractar, no podem deixar-lo. Però és evident que la millor manera de tractar la tuberculosi, a part de tractar el cas, és d'una orientació més comunitària i no tant fent cas a cas com moltes vegades fem. Després veiem que n'hi ha aquest segon grup, que són els problemes que tendeixen a la resolució. Aquests són els que jo anomeno lo derivo porque me canso. Les lumbàlgies, les gonàlgies, les gastritis, les angoixes, aquells problemes que ens venen i al final dius, bueno, va, especialista. I després n'hi ha un tercer grup, que a mi em sembla el més interessant d'incidir, que és el que completa les habilitats tècniques que tenim cada un dels professionals. Si el teu metge de capçalera infiltra o no, si el teu metge de capçalera fa cirurgia menor o no. Són habilitats que fan que aquell pacient acabi a la visita d'un especialista o que realment no es mogui de l'àmbit de la primària. Clar, comptant que tot això és el que hem derivat i no tindrien que haver derivat, veiem que tenim un punt de millora importantíssim perquè només, ja sense comptar els d'orientació comunitària, només amb els de porque me canso i en habilitat tècniques tenim un estalvi potencial de derivacions de més d'un 50%. Això, quan grafiquem les competències dintre d'un diagrama, podem veure que n'hi ha professionals que fan molta activitat perquè potser tenen més competències i aquests aconsegueixen fer menys, derivar menys. En canvi, n'hi ha professionals que potser perquè tenen, i sé que no és l'única característica, potser tenen menys competències, aconsegueixen fer menys activitat i són els que més deriven. Bé, aquesta és la presentació del nostre punt de partida. Gràcies.